I he anat a parlar, i en aquest llibre hi surten 10, 12, 13, 14 empresaris que donen la seva visió del que és Catalunya, del que ha de ser Catalunya, que parlen sense por de la independència i que, per tant, només pel fet de ser en aquest llibre ja fan callar moltes boques d'aquesta gent que diu que els empresaris, per fi de comptes, en Joan ho és i jo ho soc, no tenim por de la independència, al contrari, que estem esperant i que estem desitjant que arribi perquè pensem que serà millor pel nostre poble. Jo diria que el títol del llibre, que és Catalunya, una força econòmica inimaginable, no fa res més que calcar una mica la personalitat i les característiques de l'autor. Perquè és una persona, efectivament, d'una força importantíssima, inesgotable, absolutament compromès, i per tant, doncs, si tots els catalans tinguessin, efectivament, no dic tanta, però almenys ens hi acostéssim a la força del Joan, segur que ho tindríem tot bastant més bé i per vaig aquí un poc. Per tant, efectivament, el títol s'escau, el títol parla del potencial del nostre país i simplement recordar que el potencial de qualsevol país és la seva gent, són els seus ciutadans. Catalunya no té matèria prima, no té petroli, té una situació privilegiada segurament geogràficament, però essencialment el que som allò que hem fet nosaltres. I des d'aquest punt de vista, tant el títol com l'autor s'inscriuen plenament en aquest principi que des de fa segles ens regeix i s'ormia, que regeixi, perquè el dia que deixem de pensar que això ja no ha de ser així, que tenim una altra font de riquesa o que ja no depèn tant del nostre esforç, probablement no serem el que som ara, ni molt menys el que volem ser. Si a pesar de tot hem arribat on estem, imagineu-vos on podríem arribar si ens traguéssim de sobre tot el pes mort que hem tingut durant aquests anys. L'estat espanyol també esdevé progressivament més potent, més desenvolupat, etc. I les seves actituds no han canviat. Les actituds continuen sent les mateixes i en canvi tenen cada vegada més força. I el cert és que, dit molt simplement, ens volen província. Som una anomalia. Barcelona és massa grossa. Barcelona, per cert, és la ciutat, administrativament parlant, és la ciutat no capital d'Europa més gran de la Unió Europea. I això ho diem tant que ja no ens hi fixem, però si un pensa el dels avions i el dels trens, és realment monstruós. Que al mig d'una crisi com la que hem tingut, continuï com si no passés res la programació radial de l'AVE, com si no passés res, agafant parts considerabilíssimes del pressupost per aconseguir aquest objectiu de que la capital del Estado estigui connectat amb totes les capitales de província. Jo estic sorprès que avui el debat sigui encara que si Catalunya és viable o no és viable. Això és el que està sortint a tot arreu. I insisteixo, classe política, classe periodística, que aquests per mi són una part important del problema, fins i tot món acadèmic, darrerament no, darrerament ja s'estan despertant, però ha costat molt això, ha costat molt. Perquè si jo demà hem d'anar fent un míting i explicar a la gent que Catalunya serà viable és una cosa, però si demà expliquem que Catalunya pot ser un dels estats més rics d'Europa en 5, 10, 20 anys, crec que a l'hora de votar serà molt diferent si comencem a donar els arguments perquè la gent ho tingui en compte. Per tant, aquí tenim una oportunitat brutal i no l'estem aprofitant, però és que no l'estem explicant que la tenim. Si expliquem a la societat civil, si els fem entendre el que pot ser aquest país, és que no quedarà ningú que voti que no. Ningú, perquè això no ho aguanta ningú. Si jo trec el topall amb una molla, per poca tensió que tingui aquesta molla es fa més gran. Però quan més gran? No ho sabem. Depèn de la força interior que tinguem. I jo soc dels que penso, perquè soc un il·lusionat, però perquè confio en la meva gent, en la nostra gent,
perquè he recorregut tot el país de punta a punta explicant a la nostra gent el que podem fer, doncs crec que tenim un potencial brutal. Però clar, no només perquè jo ho digui, sinó que he d'explicar. Llavors el llibre va d'això, d'explicar per què crec que podem ser l'estat, ja dic, si no el més ric, el segon o tercer de més generació de riquesa. I aquests 2 o 3 segles que ens han volgut fer creure que els catalans no hem estat a Amèrica o no hem exportat a Amèrica, hi ha moltes cites que els catalans exportàvem de tota Amèrica. Però és que la meva pregunta és, qui podia exportar a Amèrica? És a dir, si teòricament la conquesta d'Amèrica és castellana, dic teòricament, perquè evidentment hi ha molts historiadors que ho posen en dubte. I jo evidentment crec que no ho era, perquè era català, però bueno. Si teòricament era castellana i a Castella no hi havia indústria pràcticament de res, perquè era una societat agrària i de ramats darrere, qui podia fer tota aquesta indústria per repoblar tot un continent? Compte que no, tot i que evidentment les poblacions eren molt diferents, però és igual, hi havia milers de soldats que anaven i havien de defensar-se amb armes. Qui feia les armes? Quan aquí teníem el millor ser d'Europa en aquell moment, les fargues del Pirineu. Qui feia el calçat? Qui feia les cordes, els restes de cuina? No ho sé, però aquí exportem de tot al segle XVI i XVII a Amèrica, quan ens han dit que no hem exportat mai. Això sí, passant sempre per Cadis o per Sevilla a pagar impostos. Hi ha quantitat de coses que hem aportat els catalans al món, hem ajudat a la humanitat a avançar en moltes coses. Tenim un topall que durant 300 anys ens ha apretat. No és d'ara això, Durant 300, i jo diria que són 500, però és igual, 300 em sembla que ho assumim tots, que durant 300 anys no han parat de bombardejar-nos. I nosaltres no hem parat d'aixecar-nos i de tornar-hi. Per això ho he vist com a il·lusió, perquè viatjo i dic, ostres, però sí que estem bé. I com pot ser que l'avantguàrdia diu que és al revés, que no som competitius? No serà que els amos no són competitius i a nosaltres ens estan llastrant per tot arreu? Doncs clar, això és una base. Que nosaltres generem impostos i el 43% dels impostos que generem, i això ho va dir el senyor Mascolell, per ser el honorable conseller Mascolell fa 3 o 4 anys, el 43% dels impostos que paguem se'n van i no tornen. Ens pensem que després de la independència això serà la mateixa Catalunya tot igual? Home, no, canviaran coses, Per exemple, l'atur. Perquè clar, si els 16.000 milions d'euros que se'n van i no tornen, en destinem 3 o 4.000 segons diuen per les estructures d'estat i en queden 11 o 12 els que siguin, això es pot reinvertir l'economia catalana, no? Suposo que els reinvertirem, no? En què els reinvertirem? Home, el corredor del Mediterrani, les rodalies, les autovies aquestes que ja se'ns mor a la gent del fatal que estan, però també suposo que posarem més funcionaris, algun deu faltar, no? És a dir, som la regió d'Europa menys funcionaris, o una de les de menys funcionaris, però també ajudarem a la petita i mitjana empresa, també invertirem en la recerca i desenvolupament. Ostres, i tot això, quina conseqüència pot tenir? Doncs home, jo sempre dic, és un número molt fred i molt bèstia, però 16.000 milions d'euros són 530.000 llocs de treball de 30.000 euros anuals. Quina població tindrà Catalunya? 7,5? Ens marxaran alguns que estaran descontents? O començaran a entrar, com ha passat sempre al llarg de la història? Perquè digui'm algun segle que no hi hagi hagut immigració a Catalunya. Com que l'economia sempre hi ha hagut moments que anava bé, doncs sempre hi ha hagut gent que ha vingut cap aquí. Molts de vostès tenen cognoms francesos, alguns de la sala segur, occitans, perquè en van venir milers en el segle XVIII, XIX, XVII. Evidentment cognoms castellans, perquè han vingut molta gent de fora. Però, i què es pensa? Encara no passarà? I tant que passarà. Preparem-se per 9 milions de persones o 10 milions de persones. Però és que això és pur sentit comú. No hi ha cap país d'Europa que tingui tot el que tenim nosaltres. La millor cuina, el millor clima, la situació, som cosmopolites, cultura... Ho tenim molt bé. Si a sobre fem reduïm una mica l'impost de societats, conseller, no sé si estaràs encantat o no, però si podem reduir-ho com ho ha fet Irlanda i ens ho permet Europa i no va canviar la normativa, doncs reduïm una mica l'impost de societats i mirem que les grans empreses vulguin venir aquí a posar les seves seus multinacionals, per què no? No he viatjat moltíssim, crec que he viatjat bastant, però crec que no hi ha cap país d'Europa que tingui aquest potencial. Tenim l'oportunitat de fer un nou país, una nova Constitució, que no sé si ho han pensat, però serà la més avançada del món, on la fem, perquè serà l'última, no per res més, serà l'última. Per tant, ja que podem fer la Constitució més avançada del món, fem-la tal com ens la mereixem els ciutadans, i aquí ja no dic catalans, els ciutadans del món ens mereixen ser feliços. Posem la felicitat com una base de la nostra Constitució i veurem com tard o d'hora els altres països del món també s'hi animen. Estem cridats a fer-ho. Moltes gràcies.